d'arribada i les tenim per aquí. Quin final emocionant aquesta segona i tercera posició. Tenim amb nosaltres, la segona i tercera femenina, espectacular final, justament ho dèiem, i ja tenim aquí amb nosaltres certificat el pòdium, Teresa Pons i Paula Fernández. A la segona classificada, la Teresa Pons, finalment, han acabat així aquestes tres primeres posicions a Paula Blasi, la Teresa Pons i l'Helena Pujol certificant aquests tres millors temps de la general. En el duatló de bicicleta de running que estem per davant. Per tant, com dèiem, recomanem ja, anem repassant informació per als dorsals i aquells corresponents que aneu agafant. Recordem ja després els ordres de sortida. Aquesta sortida infantil a les 10:30, categoria infantil, a 1.500 metres per finalitzar oficialment aquestes tres categories joves. Aquest campionat de Catalunya per categories infantil, cadet i juvenil. Com m'agrada veure aquestes imatges dels companys que animen, clar que sí, al final els altres companys que ens acompanyen heu de sortir la recta junts, això és molt bonic de veure aquests finishers que estan arribant poquet a poquet, certificant ja aquesta final d'aquesta. Adriana va a llegar abrazada. Enhorabuena. Aquesta arribada, clar que sí, celebrant-ho junts, felicitats nois, ahí està, els dos següents a tots els nostres finishers que estan ja realitzant la prova sprint individual, després recordem.